Bon Nadal! Ja ha arribat l'època que esteu esperant. I aquí jo us felicito amb un especial de Nadal. Iep, què tal? Saps com es diuen els habitants de Betlem? No? Figuretes. És un treballador que li diu al seu jefe: escolta, m'hauries de donar la paga extra de Nadal, que tinc 3 empreses al darrere. I li diu al seu jefe: sí, quines empreses tens? I diu el treballador: la de la llum, la del gas i la de l'aigua. Què li va portar Papa Noel a Batman? Una batidora. Saps quina és la frase més llegida per Nadal? No inclou piles. Jaimito li diu a sa mare: «Mama, què estem celebrant?» I sa mare li contesta: «El naixement de Jesús». I Jaimito diu: «Però Jesús no va néixer l'any passat?» Bon Nadal per part de Tom Signini. Emprenedor holandès la tinc a les mans. Sabeu quin és el millor regal per a Nadal? Un ou dur, perquè és imbatible. Bueno, ja tenim el sopar de Nadal, no? Tu tenies que portar whisky, tu tenies que portar ginebra, tu tenies que portar pernil, tu tenies que portar gambes. Ah, i jo, tu ron. De sutjar, tu no vens. El matí del dia de Reis, un xiquet indignat pel seu regal telefona a l'oficina dels Reis Mags i diu: escolta, com és que m'heu portat un matalàs si jo he demanat un iPhone? I diu el rei: home, espera que puedes continuar somiant. Bon Nadal, filla. Mare, ja saps que no m'agrada gens el Nadal. Ah, i així, què faig amb aquest iPhone? El 25 de desembre, fum, fum, fum. Aquest any el Pare Noel m'ha portat un rellotge i el seu amic li pregunta: i què marque? Li fa: pues la hora. Sabeu quines són les dues frases o dues preguntes més populars del Nadal? No inclouen piles i es venen per separat. Inicialment, el meu propòsit d'any nou era perdre pes. Però bueno, ja em coneixeu, no m'agrada mai perdre. Dom, a què no saps? Per què es diu Pare Noel al Papà Noel? Pues perquè el que paga els regals és papà i no ell. Gràcies a tots per veure el vídeo, espero que us hagi agradat. Gràcies a tots els que l'heu fet possible i fins la propera. Passeu bon Nadal i no oblideu donar un like, comentar i compartir el vídeo. Caram, gran barrufet, què ha passat? No ho sé pas jo, però potser és que pot passar de tot, fins miracles. Bon Nadal!